Hola, som el grup 5 i som en Joan Marc, en Josep i jo, que em dic Axel. Hem fet la flauta de canya i per fer això, la flauta de canya, hem necessitat pintura, vernís, una canya, una serra i un tornavís, un matxero i ja està. I per fer aquesta canya, els següents passos han sigut anar al riu on sigui a buscar una canya, tallar-la per la mida que ho vulguis, per la mida que vulguis. Després, si vols netejar-la una miqueta i treure-li les fulles si cal. Després, fas puntets amb un llapis per marcar-li els forats que els faràs. Quan has acabat de tot això, amb un full de vidre la lligues. I després, si vols, l'envernisses en pintura o li fas el que vulguis, com jo me l'he envernissat i en Josep se l'ha pintat al seu estil. I després, a practicar. Per fer els forats hem deixat uns 3 cap a més o menys centímetres per cada forat. I ara us demostrarem com sona. Però per què sona aquesta flauta? Jo dic, és que això no ens ho he mirat, però jo diria que perquè aquí si veieu, per on ho fem, hi ha el forat tapat perquè si tinguéssim tots els forats oberts no sonaria pas, aniria pels dos cantons. I així, si tenim un forat tapat, tot el soroll surt per aquí i com que tenim els dits tapats aquí, doncs vas fent soroll. I ara... Soroll o música? Bueno, soroll i música, perquè si no saps gaire coses així, surt soroll. Bueno, però vosaltres en sabeu i feu música celestial, no? Ara si ara me surt perquè... I ara tu, Josep, amb la teva? Em costa molt perquè ell ha fet els forats molt més grans. I també, si tens els forats més grans, va millor per tocar, perquè si no, costa més. Ara no li sona, que s'ha de practicar. Sí. Llavors, Joan Marc, ja sona sense tapar cap forat? Sense tapar. Ara tapa un parell de forats. Fa el mateix so o diferent? L'únic que sí que costa molt perquè si no tens pràctica amb un instrument i si fas un instrument que mai l'has tocat, que aquesta flauta de canya és el primer cop que la toco, perquè ja l'he tocat d'un altre tipus, doncs costa molt si no practiques. I si tapo els forats, per què fa un so diferent? Perquè només deixes un forat obert, només deixes el d'aquí. I l'aire canvia la circulació o com va això? Això no ho sé. Bueno, ja us ho estudiareu, no? Sí. Vale. I tu, Axel, no tens cap flauta feta? No, perquè com que tenien tant de poc de temps i costen tant de fer les flautes, vam decidir que l'Àxel presentés tot això i nosaltres, jo i en Josep, ja faríem la flauta. I perquè ell va dir tampoc que no la sabria tocar, perquè amb una mà no sé, va dir que no en volia fer cap. Qüestió de practicar-ho, Axel, no? I aquí tenim les fotos del treball. Que aquí no veieu l'Àxel perquè estava malalt aquesta setmana. Vale. Veus? I aquí estem. Explica, Axel. Que aquí estan treballant agafant les canyes, aquí, no sé què estan fent. Espera. Aquí estan lijant la canya i aquí estan provant la canya i aquí hi ha una foto de la canya. Molt bé.